Què tal? Com estan, amics, amigues? Benvinguts de nou ací, a Sa Casa, a TVA, l'única televisió de les comarques de l'Alcoi, el Comtat i la Foia de Castalla. Hi ha una nova edició, la que fa tres ja de les sis que tenim pensades ací a la televisió de la muntanya, a la cantina, per tal que vostès coneguen de primera mà què és el que es deparen els programes electorals de les diferents forces polítiques que concorren als comicis municipals del proper 26 de maig. En aquest cas ja hem abordat aquesta programació electoral per part de les diferents formacions a localitats com Cocentaina o Nil. Enguany, no, en aquesta jornada abordem el tercer poble de les nostres comarques al qual li prestem atenció en aquests comicis. Es tracta de Muro, per això tenim a cinc dels candidats que van estar en aquesta competició electoral per tal de dirimir qui serà el proper alcalde, en aquest cas, de la vila de Muro. Passa a presentar-los de seguida. Gabriel Tomàs, per Seguir Endavant d'Esquerra Unida, benvingut. Hola, bona estona, moltes gràcies. Àngel Mollà, pel Partit Popular, benvingut. Gràcies, bona estona. Juan Manuel Sanchís, per Ciutadans. Sanchís, millor dit, com el meu cognom. Sanchís, benvingut. Correcte, moltes gràcies. Saúl Serrano, pel PSPB, benvingut. Benvingut, bona estona, moltes gràcies. I Vicent Molina, per Compromís, benvingut a TVA. Moltes gràcies i bones, ja estem ací una vegada més. Amb tots ells anem a debatir, a conèixer de primera mà. No és un debat a l'ús, és una exposició de programa electoral, perquè el que volem és que vostès coneguin què és el que cadascuna de les candidatures que es presenta a Muro té pensat per a la seva localitat. Així que vaig a explicar-los com està estructurat aquest espai electoral. Tenim una primera intervenció per a cadascun dels candidats d'un minut de duració, en la qual cadascun d'ells es presentarà a tots vostès. Després vindrà el bloc gran, el bloc gros d'aquest programa, en el qual dividirem en cinc parts els principals temes d'interès per a la població, i cadascun dels candidats tindrà tres minuts per a parlar d'aquests temes, concretament entorns que han sigut sortejats abans que començarem aquest programa. Després hi haurà una intervenció final d'un minut de duració en la qual cadascun dels candidats podrà demanar-los directament a vostès el vot per a les eleccions municipals del proper 26 de maig. Així que, si els candidats de cadascuna de les formacions estan preparats, anem a començar amb el primer minut de presentació. El primer torn de paraula és per a Juan Manuel Sanchís, per Ciutadans. La teua càmera està ahí, tens un minut per a presentar-te, a comptar des de ja. Bueno, soc Juan Manuel Sanchís, veí de Muro, soc arquitecte tècnic i enginyer de l'edificació. Em presento com a cap de llista per Ciutadans, en una clara vocació de gestionar el poble de Muro, l'Ajuntament de Muro. Sempre hem tingut clar des de la nostra formació que les persones són importants al poble, que hem de posar-se moltes voltes en la pell d'elles i que hem de fer-ho el més exhaustiu possible, tant la gestió com el tindre que fer moltes voltes el pas de dir que ens presentem altres al poble de Muro, anem a consensuar moltes iniciatives que anem a nosaltres a proposar i anem a apoyar les iniciatives d'altres grups parlamentaris. En aquesta clara vocació nosaltres estem i esperem que la gent responga aquest dia, que és un dia per poder canviar les coses al poble de Muro. Perfecte. Manuel, moltes gràcies. Ben restringit al minut. Això sí que us ho demanaria, per favor, segur, els tres màxims que teniu. Intentem restringir-nos al màxim perquè no se'ns eternitzi aquest debat. Segon torn de paraula, en aquest cas, per a Àngel Mollà, per part del Partit Popular. Tens la teua càmera i pots presentar-te quan vulguis, amb un minut de temps, des d'allà. Bé, jo soc Àngel Mollà, em coneixen, tot el poble em coneix, perquè fa ja 12 anys, 3 legislatures, que estem en activitat política i hem estat treballant per al poble. Dir de mi poques coses, perquè podríem dir que la meva formació, jo soc llicenciat en econòmiques, en ciències econòmiques en la rama d'empresarial, soc gestor administratiu, i bé, tinc una vocació del poble, és algo que sempre m'ha agradat. A mi una de les meves il·lusions era ser concejal del meu poble i ho he aconseguit en els anys. Però una volta que t'impliques en la política local, doncs sempre queda aquest pas natural de portar un projecte endavant, per a lo més important, per a cuidar a les persones de Muro, per a interessar-se per al futur de Muro, per resoldre aquest futur de Muro i sobretot per a fer un canvi necessari en el nostre poble que després ja de molts anys necessita el poble de Muro aquest canvi. Perfecte, moltes gràcies, Àngel. Un minut justetet, com pots veure en el cronòmetre.
Tercer torn de paraula en aquesta presentació, primer pas d'aquest debat que programem per a tots vostès. Gabriel Tomàs, per part de Seguint Endavant d'Esquerra Unida, tens un minut per a presentar-te, la teua càmera, quan vulguis. Bueno, soc Gabriel Tomàs, soc empresari autònom dedicat a la formació, gestió i administració d'empreses i noves tecnologies. El motiu pel qual em presente a aquestes eleccions com a alcaldable d'Esquerra Unida, tot va començar en 2008 en el que va ser el traspàs del Brancal a Barracons. A partir d'entonces, de forma personal, la plataforma, la política, recolzant la candidatura i els 4 anys de Francesc Valls a l'Ajuntament de Muro, doncs han fet que durant el pas d'aquest temps haig après moltes coses, haig vist moltes coses i crec que avui en dia, en l'actualitat, és necessari persones amb perfils diferents que refresquen la vida política i que tinguin talent, el talent suficient, com per poder treballar en aquesta nova democràcia 2.0, que serà una democràcia de pactes. I així que, doncs, això sóc jo. Moltes gràcies, Gabriel. Gabriel Escobar, del tercer torn de paraula. Vicent Molina, el candidat a l'alcaldia per part de Compromís a Muro. Tens un minut, la teua càmera està ahí, pots presentar-te quan vulguis. Bones, soc Vicent Molina, funcionari de carrera de Correus, actualment enllaç rural d'Agres Alfafara, i també ha sigut cofundador de Joventuts Musicals del Comtat des del 1998 al 2000, en el que vam fer una escola comarcal de música en tota la comarca del Comtat. Després també he estat de regidor durant 12 anys en les delegacions de promoció econòmica, turisme, festes i personal, i després d'aquests 4 anys de descans des de l'última meva legislatura, que va acabar el 2015, he volgut emprendre aquesta nova etapa encapçalant la llista de Compromís per Muro amb molta il·lusió, en forces renovades i amb un equip de persones que barreja experiència, present i futur. Així és que, si vostès volen, ahí estarem. Moltes gràcies, Vicent. Teniu ben controlat el temps, eh? Això vos ho agraeixo. Saúl Serrano, candidat a l'alcaldia de Muro per part del PSPB-PSOE. Tens un minut, la teua càmera està ahí, i pots parlar quan vulguis. Hola, amics i amigues, jo soc Saúl Serrano, tinc 27 anys, soc economista i des que vaig acabar els estudis he treballat on he pogut, com a molts joves de la meva generació, en contractes temporals relacionats amb la meva formació o en altres llocs, com per exemple a la piscina municipal de Muro de socorrista. Soc fill d'una família treballadora. He estudiat gràcies a les beques i a la universitat em vaig interessar per la política perquè per a la gent en la meva situació són imprescindibles governs d'esquerres que permeten, per exemple, que tot el món pugui arribar a la universitat i accedir a una universitat de qualitat. Em presente perquè des que tinc curs de raó no he conegut un altre partit en l'alcaldia. És veritat que el poble no està igual, però haguera pogut millorar molt més. A Muro vivim la necessitat d'un canvi de cicle polític. La crispació i la paràlisi d'esta legislatura demostren que es trobem davant d'un projecte esgotat i sense idees. Però Muro és un poble d'esquerres i el canvi això es pot vindre per l'esquerra i per l'esquerra ampla, moderada i entrellat, que representem els socialistes. Gràcies. Molt bé, Saúl. Primer minut, primer bloc d'aquest programa en el qual abordem l'actualitat dels programes electorals que es presenten a les eleccions del 26 de maig a Muro tancat. I ara sí que encetem el gros del contingut d'aquest programa en el qual els candidats van a posar llum en cadascun dels seus programes electorals les 5 grans àrees diferents d'acció per part del govern municipal en el cas que cadascun d'ells arribé. Primera àrea, promoció econòmica a nivell més general, després entrarem amb més detall en la indústria del comerç, dos pilars fonamentals de l'economia d'aquestes comarques. L'ordre en aquest cas, també Juan Manuel Sánchez, determina que eres tu el que enceta aquesta intervenció. Tens 3 minuts per a parlar de promoció econòmica a Muro en el cas del programa electoral de Ciutadans. Pots començar quan vulguis. Nosaltres, en el nostre programa, portem l'apoyar la creació i la consolidació d'empreses a Muro. En Muro tenim 2 empreses en concret que passen ja de 50 anys des de la seva creació. Tenim un greu problema nosaltres, que és la falta de terreny industrial. El polígono del Pi ja està més o menys saturat, queda molt poc de terreny
I esta setmana tenim una notícia per part de l'IBACE que estudiarà la viabilitat del polígono mancomunat en Muro en el P2. Nosaltres ho hem dit per activa i per passiva que estem a favor de la creació de terreny industrial. Primer hem de velar pels interessos dels propietaris, que sigui una cosa que estigui ben feta, que estigui ben projectada i que els terrenys tinguin un preu adequat tant per a la indústria com per als propietaris dels terrenys. Després també impulsarem la cultura emprenedora, especialment als joves. Els joves han d'incorporar-se al mercat laboral i si no creem empreses al final no podran incorporar-se. Promoure també la inserció laboral de col·lectius amb dificultat. En la legislació vigent, els col·lectius amb dificultat de minusvalia i tal, en l'empresa privada és una persona cada 50. N'hi ha que afavorir-ho. Són poques les empreses que tenen més de 50 treballadors, però les que estan al voltant de la meitat, que són 25 treballadors i tal, doncs tindrem que fer un esforç per intentar que aquestes persones estiguin en el mercat laboral. Personalment, la meva família, tinc un cas de minusvalia d'un 80% i la funció pública ha esdevenit que aquesta persona pugui incorporar-se al mercat laboral i pugui eixir endavant. L'indústria privada, l'empresa privada en concret, també tindria de fer un esforç en tots aquests col·lectius. Oferir cursos de formació adaptats al mercat laboral. Estem parlant que possiblement en 10 anys el mercat laboral pegui un vuelco i carreres que avui dia en la universitat pública o privada estan oferint-se no tinguin res a veure el dia de demà en el mercat laboral. És a dir, la implantació de la indústria 4.0 que és famosa i que tal, aixina va en aquesta direcció. Tindrem que fer una especialització, possiblement el mercat laboral, la vida laboral d'una persona que ara potser pugui estar entre 30 anys o 40 a lo màxim, es tinga que veure en 20 anys només, després estan parlant-se els governs de pensionar aquesta gent que no estigui a portar al mercat laboral perquè hagi acabat ja la seva formació, què fer en ella. Això és un punt important que els governs estan debatint a dia d'avui. Afavorir la diversitat comercial, fomentar l'associacionisme i atraure una inversió tant pública com privada. I això són el que nosaltres proposem des de Ciutadans Muro. Perfecte, Juan Manuel, moltes gràcies. 3 minuts clavats de temps. Segona intervenció en el cas d'aquest bloc que parla de promoció econòmica és Pere Saúl Serrano. Tens 3 minuts, el candidat a l'alcaldia per part del PSPB-PSOE. Pots començar quan vulguis. Des del grup municipal socialista de Muro, en promoció econòmica, moltes de les propostes que nosaltres portem en el nostre programa estem convençuts que la resta dels candidats les compartiran. Nosaltres plantegem un viver d'empreses per a promoure a xicotets autònoms perquè puguin compartir serveis entre ells i al mateix temps es puguin generar sinergies entre ells mateixos, en aquest cas entre els autònoms, perquè això beneficia compartir recursos entre ells. Per exemple, hi ha un autònom al viver d'empreses que aquest dia no pot estar en el viver i ha de rebre un paquet, per exemple, i hi ha un altre company, que és l'altre autònom, que està en el viver, li pot agafar el paquet, que pot ser un paquet, logística, etc. Altre exemple podria ser un autònom que és informàtic i en aquest viver d'empreses hi ha una empresa que té l'oficina centralitzada i necessita, per exemple, un programa de gestió per al control d'horari del personal que s'ha aprovat ara a nivell nacional que en totes les empreses ha d'implantar el control horari del personal. Llavors, la qüestió és que es generen sinergies entre ells mateixos i això és beneficiós. Altra de les propostes que portem és el desenvolupament de l'agricultura ecològica. Nosaltres recolzem les fires locals que estan fent-se en les pedanies com a eina d'intercanvi de productes, ja que a Muro s'han fet una sèrie de tallers d'ocupació i hem de recolzar l'agricultura ecològica i el seu desenvolupament, com he dit abans. Nosaltres implantarem un pla estratègic per un entorn més sostenible, en col·laboració amb totes les entitats implicades. Altra de les propostes que portem és l'Oficina de Desenvolupament Local, coneguda com l'ADL.
N'hi ha que donar-li més visibilitat a esta oficina. Per exemple, n'hi ha una persona que vol iniciar-se una activitat econòmica i necessita acudir allí, pues, desconeix on té canal per donar-se d'alta com a autònom o demanar els permisos de llicència d'obertura de centre de negocis, i etc. Això no significa que nosaltres anirem a llevar-li la feina als professionals. Únicament i exclusivament és donar un recolzament des de l'administració a totes aquelles persones que vulguin iniciar-se en una activitat econòmica i tinguin aquest recolzament de l'administració. Altra de les propostes que portem és la creació d'una oficina que doni suport inicial a l'emprenedor i a l'emprenedora, i per supost donar un apoyo incondicionalment al nostre comerç tradicional del nostre poble de Muro. Perfecte, 3 minuts també ben assenyalats en el cronòmetre. Moltes gràcies, Saúl. Següent torn de paraula és el tercer d'aquest primer bloc, parlant de promoció econòmica. En aquest cas és per a Gabriel Tomàs, per part de la candidatura de seguiment davant d'Esquerra Unida a l'alcaldia de Muro. 3 minuts, compten des de ja. Vale, pues jo vaig a ser un poc diferent. No, el que estàvem parlant en relació a indústria i comerç, pues parlaré després en indústria i comerç. Jo vaig a centrar-me en coses que potser són més xicotetes, però són molt importants per a tot el poble. En un principi, nosaltres anem a continuar treballant els pressupostos participatius. En la legislatura anterior, Esquerra Unida va ser el que va aportar els pressupostos participatius a Muro, i aleshores, en aquesta legislatura, anem a continuar augmentant aquest pressupost econòmic i millorant si cap el sistema implantat perquè aquests diners, perquè el poble de Muro siga partícep, que per Esquerra Unida és molt important la participació del poble, i per tant aquests diners que les mateixes persones que del poble van introduir en inversions, pues van a quedar-se en el mateix poble. Després, donant valor a la realitat, va ser una decisió plenària, anem a realitzar una ordenança de concurrència competitiva, perquè a més els diners del poble, normalment, concurrència competitiva per a les associacions culturals i socials, en el fi de que no siguin subvencions nominatives, discrecionals, donades a dit, i que d'aquesta manera puguem acabar en el clientelisme i realment els diners del poble revertisquen en el poble per el treball del poble en si mateix. No? En un tercer punt, anem a continuar amb l'homologació d'aules. Ja es van homologar diversos tipus d'aules i anem a apostar per una homologació forta. No? Per què? Perquè volem obrir el ventall d'aixòs tallers d'ocupació, aixòs tallers d'ocupació que la gent treballa durant un any, però que després es queden sense ocupació. No? Entonces, nosaltres volem donar-li una continuïtat en el temps i fomentar cooperatives de treball per a aquesta gent que acaba dels tallers i que no troben faena. No? Entonces, per nosaltres aquest punt és prou important. Després, una altra cosa que es va començar ja a treballar en la legislatura anterior, que va ser el repart de les tasques que l'Ajuntament subcontrata en altres empreses de Muro i tot això. Nosaltres ja en la legislatura de Francesc va començar a repartir-se aquestes feines perquè el treball arribara a totes les empreses i tots els comerços. De manera que anem a gestionar una plataforma informàtica per a la contractació. De manera que nosaltres el que volem és que aquesta feina, aquests pressupostos es baremen perquè siguin justos i que totes les empreses puguen acudir. I aquesta baremació la portarem al ple, perquè sigui el ple el que decidisca quins són. Això és baremat. Moltes gràcies, Gabriel. Següent torn de paraula, en aquest cas, és per a Vicent Molina, per al candidat a l'alcaldia per part de Compromís. Tens 3 minuts per a parlar de promoció econòmica a nivell genèric. Val? Després entrem amb més tacte o amb més profunditat, si vols, en indústria i comerç. 3 minuts a comptar des de ja. Moltes gràcies, Nando. Pues, bueno, la promoció econòmica té que ser el motor més dinàmic de la població. Ja la vam implantar nosaltres quan vam començar a governar en l'any 2003 en una regidoria que, curiosament, pues, em va tocar a mi la delegació i la vaig agarrar amb molt de gust perquè van començar a treballar i a desenvolupar una,
una oficina d'ADL que molt bé, molta gent no sabia per a què era la funció ixa. Nosaltres en esta propera legislatura el que volem és dotar i reforçar ixa estructura que tenim actualment en l'Agència de Desenvolupament Local per a que ixa tasca que ja està fent-se d'assessorament a les empreses, autònoms i comerços, sobretot, pues es potencie. I com anem a fer-ho? Pues anem a fer-ho aprofitant també tots els programes que hi ha en la Generalitat Valenciana, com l'Avalem Jovens, per exemple, i en el que podrem dotar aquesta oficina de més recursos humans per a que l'estructura millore i arribi a més gent i siga la canalitzadora de les ajudes institucionals per a tots ells. No? Per això també farem un programa que es dirà Caminem Junts, en el que farem un conveni amb el CEI, que això el que farà és que ajudarà els nous emprenedors, al principi no tinguin ningú cost. El CEI actualment cobra unes xicotetes quantitats, però que al final quan un emprèn, tot cost que es pugui llevar serà millorar la seva tasca, no? Sobretot per a innovació. Entonces, per a tots aquests emprenedors anem a conveniar en el CEI perquè els costos inicials no es tinguin al seu càrrec. Després treballarem l'economia cultural, animant sobretot a totes aquelles persones que tenen que treballen en el tema de la cultura, siga música, siga en producció musical, siga en producció cultural, externament, o a que es facin cooperatives o a que es facin autònoms, perquè avui en dia, tant en les ajudes estatals com en les de manteniment de la Generalitat Valenciana, poden seguir treballant en eixa vessant. I també impulsarem l'economia verda, fent la gestió de residus sòlids per a generar el biogàs i biomassa. Crec que és importantíssim poder treballar aquests residus perquè això generaria ocupació local i evidentment, pues, generarà més estalvi en els costos energètics. També volem treballar les jornades impulsa dirigides a emprenedors en les que ajudaran a la motivació fer realitat els seus somnis i integrar-se al mercat laboral. Perfecte, Vicent, moltes gràcies. 3 minuts també ben ajustadets. El darrer torn en este primer bloc de l'eix del debat de promoció econòmica és per a Àngel Mollà, per al candidat a l'alcaldia per part del Partit Popular. Parlem de Muro, recorden, tens 3 minuts, quan vulguis. Bé, per a parlar de promoció econòmica és evident que és un sector importantíssim des de lo que és l'estructura del propi funcionament d'un ajuntament i d'un poble, sobretot. I nosaltres, des del Partit Popular, el que proposarem és un gran pla d'acció de promoció econòmica que englobe, pues, pràcticament totes les possibilitats, que són moltíssimes, per a poder potenciar la promoció, perquè al final estem parlant de què és faena i són ingressos per al nostre poble. Parlarem d'un pla integral en companyia de les associacions, en companyia dels empresaris i, com no, per supost, de tot el comerç local. Volem fer, sobretot, incapeu, o podríem dir, donar l'èmfasi als productes locals. El producte local, en Muro, tenim una població industriosa, un industrial, en la que estan ja havent moltes iniciatives de comerç, moltes iniciatives que no tenen el recolzament suficient, doncs perquè és complicat a voltes recibir aquests recursos. El que volem és promocionar-los des de l'Ajuntament, impulsant sobretot el producte local i donar-li aquesta eixida cap a l'exterior que podrien tindre més importància si és acompanyar a l'Ajuntament de Muro. Algo fundamental, importantíssim, és el potenciar el turisme interior, el turisme rural. El turisme d'interior s'ha de potenciar perquè és una indústria en la que no estem explotant els recursos que tenim. Estem acostumats a altres coses, però sempre deixem un poquet de costat el potencial que té la nostra terra, el nostre poble, en el turisme interior. Turisme interior a tots els nivells, a nivell d'oci, a nivell d'esports, de relax, a nivell cultural, a nivell de salut, gastronomia, festes, una barbaritat de coses que podem utilitzar per a potenciar aquest tipus de turisme que ens donarà una promoció econòmica important a la nostra terra. Després, per un altre lloc,
tenim una idea de què és bonificar d'alguna manera els impostos locals, si podríem dir, aquells comerciants que s'implanten de nou, i estudiarem aquells que estan de tota la vida, per no crear un agravi comparatiu, una possible bonificació per intentar col·laborar d'alguna manera en el que és la promoció econòmica i sobretot en el comerç local. Muro, si té alguna cosa important, és que todavía, encara conserva una part de comerç important, i a més aquest comerç quidra a veïns d'altres pobles que venen a comprar, i alguns venen fins i tot a viure al nostre poble. Creiem que el comerç és necessari, hem de defendre allò que tenim i els que tenim, i fer-ho compatibilitzar pues, en l'oferta tan gran que n'hi ha a través de pues, bueno, tota la gran superfície i tot. I un altre tema seria, per exemple, la recuperació de les séquies per a intentar promoure l'autocultiu o l'autoconsum com una forma d'activitat complementària a, pues, a les cases i a la vida de la gent. Perfecte, Àngel. Moltes gràcies. Tu tanques aquest primer bloc de parlant de promoció econòmica. Anem a encetar de seguida el segon, en el qual busquem abordar amb més detall què és el que cadascuna de les formacions, de les 5 formacions que concorren a les eleccions municipals a Muro, tenen previst en matèria d'indústria i comerç, dos dels pilars fonamentals de les localitats de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla. Enceta aquest segon gran bloc de debat, en aquest cas Vicent Molina, candidat a l'alcaldia de Muro per part de Compromís. De nou, 3 minuts, pots començar quan vulguis. Bueno, i imprescindible mantenir l'actual evolució que hem tingut en indústria i en comerç, ja que hem sigut el poble de Muro un dels que més hem augmentat de la comarca. Actualment la mitjana de la Comunitat Valenciana ha sigut del 5%, de la comarca del Comtat del 6%, i en Muro han sigut del 9%. Així és que s'han fet tasques tant en aquests últims 4 anys de la Generalitat, però també és de veres que des dels governs locals se n'han fet i han donat resultat també en aquesta última legislatura. Nosaltres treballarem per el PI2 amb l'IBACE, amb l'actual Conselleria d'Economia Sostenible i la mateixa Mancomunitat de l'Alcoià Comtat, per a que aquests 400.000 metres quadrats siguin sòl públic. Hi ha un preu molt competitiu per a la creació de noves empreses netes i innovadores, empreses denominades del segle XXI. També volem seguir adequant amb els programes que vam encetar ja en la mateixa conselleria els polígons industrials que ja tenim, per a que siguin moderns, actuals, integrats al poble i no com un barri de segona. És a dir, amb els actuals paràmetres de programes d'empresa 4.0, xarxa digital, mobilitat, etc. etc. I una de les novetats que volem clavar és l'Observatori Local de la Indústria, on treballarem una vegada a l'any almenys amb els empresaris, comerciants i autònoms per a que ens diguin el resultat de l'any i a més ens marquen un poc les mancances que ells observen per a poder abordar en anys successius. Volem seguir treballant per un comerç de proximitat i urbà, amb bonificacions d'impostos i taxes més ponts a altres institucions, però sobretot al casc antic. Volem revitalitzar-lo. I sobretot en el tema del comerç implantarem el comerç electrònic, perquè jo crec que una de les avantatges que tenim de tindre un comerç saludable i sempre en saldo positiu al llarg d'aquests últims anys, és imprescindible que aquesta nova etapa que ja la tenim, sí, que és un present ja, ja no és futur, és present, no es podem quedar endarrerits, perquè encara que l'economia vagi bé, nosaltres quan va bé és quan més tenim que treballar per a quan vagi mal poder salvar-se, no? I entonces ho treballarem o bé en una plataforma pròpia o en connivencia amb les que ja tenim. I per últim, reactivarem el Consell Agrari per desenvolupar el sector primari com a fòrum de treball del mateix sector, l'Ajuntament i el jutge de pau, on podrem coordinar formació, informació, resolució de conflictes i l'oferta i demanda del mateix sector. Actualment, el nombre d'afiliacions a la Seguretat Social d'aquests últims 4 anys a Muro ha pujat un 19%, 484 concretament, i en el sector agrícola ha sigut del 62% i el de la construcció 42%, perquè es vegi la diferència. Jo crec que són números importantíssims que tenim que seguir treballant i desenvolupant. Moltes gràcies, Vicent. De nou, per aquest exercici de contricció en els arguments, és necessari, eh? Si no, podem pegar-nos així una bona estona.
Segon torn de paraula, en quant al programa electoral del PSPB-PSOE en aquesta ocasió, tema indústria i comerç. Saúl Serrano, tens 3 minuts, pots començar com vulguis. Gràcies, Nando. El PSPB a Muro, en aquest bloc, indústria i comerç, nosaltres estem convençuts que moltes de les propostes que portem, la resta dels nostres companys les compartiran. Principalment necessitem recolzar els nostres agents econòmics del nostre poble, perquè aquests anys no han tingut un apoio de l'Ajuntament, de la gestió. Necessiten que tinguin recolzament. Això passa per donar el suport incondicional al comerç tradicional del nostre poble, perquè un poble sense comerç és un poble mort. Necessitem un comerç viu per un poble dinàmic com és Muro. Necessitem treballar i recolzar els nostres agents. Altra de les propostes que nosaltres portem és que hi hagi una coordinació entre l'oferta cultural, el comerç i l'oci. Necessitem que la gent es quedi a Muro, que no se'n vagin a les localitats del costat o a les províncies a comprar, que compren al poble, que facin gasto, que consumisquen a les nostres tendes, als nostres comerços de la nostra localitat. Necessitem també tirar avant el polígon mancomunat, perquè això crea treball, crea riquesa per a la nostra població i és beneficiós per a tot el poble. Treballarem colze a colze amb els empresaris. Els empresaris són els usuaris dels polígons i són els que es tenen que indicar com es treballa de forma òptima al polígon. Nosaltres es recolzarem i treballarem. Tenim una eixida fàcil de l'A7 amb molt bones comunicacions i amb una molt bona xarxa d'internet. Nosaltres treballarem. Tenim que implicar els empresaris en l'adequació dels polígons per a que es pugui desenvolupar l'activitat industrial de forma òptima. I una forma de potenciar el comerç tradicional és donar-los suport incondicional i potenciant l'assistència de les empreses locals a les fires locals que celebren al poble, donant-los aquesta facilitat i ajudant-los en la mesura de lo possible a tot el que necessiten i faci possible per part nostra. Nosaltres estem per ajudar-los i donar-los aquest apoyo incondicional i aquest suport. Altra de les propostes que portem en este bloc, és també la creació d'un banc de terres. Per això nosaltres desenvoluparem una programació d'oferta cultural en col·laboració amb totes les entitats i associacions implicades, perquè pensem que hem de treballar en col·laboració juntament amb tots els agents implicats. No podem treballar uns sense que no estiguin els altres membres implicats. Necessitem una comunicació efectiva entre tota la gent. També farem un pla de reciclatge genèric i millora de la recollida selectiva al poble i col·laborarem també amb totes les associacions que hi ha al municipi. Perfecte, moltes gràcies, Saúl. Passem al següent torn de paraula, en aquest cas és el tercer d'aquest segon bloc, Indústria i Comerç. Gabriel Tomàs, candidat a l'alcaldia de Muro per part de seguiment davant d'Esquerra Unida. 3 minuts, compten des d'allà. La indústria sempre ha sigut un dels principals motors de Muro. La indústria genera ocupació de qualitat i permet que l'economia murera siga molt més forta i més oberta. El futur del nostre poble passa pel creixement d'aquesta activitat industrial, que arreplega coneixement, tradició innovadora i que, evidentment, siga compatible amb el medi ambient i la salut. Què proposa Esquerra Unida? Pues, evidentment, moltes propostes van conjunta als demés candidats, però nosaltres pensem crear un consell sectorial per al foment de l'activitat industrial i, molt important, la innovació tecnològica, constituït com un òrgan consultiu i participatiu, de manera que s'estudie i que es proposen accions per a fomentar aquesta activitat industrial d'innovació al nostre poble. Per supost, de la mateixa manera que comentaven els altres, apostem per el polígon mancomunat, el P2, per tal d'oferir el suficient terreny per a que les empreses puguen construir les seues naus i les seues infraestructures al nostre poble. A més, aquesta oferta de terrenys en el nostre poble ens donarà dues coses. Una, que la gent de Muro pugui treballar en Muro, que treballi a prop de casa, i això és una qualitat de vida, el no tindre que desplaçar-se
tots els dies i estar una hora de viatge, sinó treballar a 10 minuts de casa. I també el tema d'estar mancomunat farà que sigui més fàcil sol·licitar subvencions i tindrà un efecte cridaner per a aquestes empreses que busquen consolidar-se en un entorn molt ben connectat i amb moltes possibilitats de desenvolupament. En relació al comerç, ajudarem i donarem suport al petit comerç Murer, evidentment en campanyes, en col·laboració amb l'Associació de Comerç, i buscarem quin tipus de mesures fiscals podem per afavorir a la seva tasca. Una proposta de l'Associació de Comerç ha sigut que intentem des de l'Ajuntament simplificar els tràmits per a aquests autònoms i les xicotetes empreses que sigui fàcil, que no sigui un problema l'obrir avui dia un negoci, sinó que l'Ajuntament, per la part que li correspon, que facilite als comerciants, no amb això la paraula ha quedat, i que favoreixi això. També promocionarem els productes naturals d'agricultura ecològica i de proximitat. Perfecte, moltes gràcies, Gabriel. 3 minuts justos. Següent torn de paraules, el penúltim d'aquest segon bloc, parlant d'indústria i comerç en les candidatures a les eleccions municipals de Muro, és per a Àngel Mollà, candidat pel Partit Popular. Tens 3 minuts, pots començar quan vulguis. Bé, parlant d'indústria i comerç i al fil del que parlàvem de la promoció econòmica, des del grup municipal popular, des del Partit Popular de Muro, pues, tenim moltes idees. Entre elles, i una, i crec que estem coincidint tots, és la creació de sòl industrial a un preu assequible, un preu que siga pues, bueno, accessible per a empreses noves, empreses netes, empreses que vinguin i no siguin de gran càrrega contaminant, no, perquè no afecti la vida dels veïns, però sí de nova entrar a empreses noves perquè Muro queda col·lapsat. És a dir, es va programar en altres legislatures polígonos en ubicacions que no eren les millors, però tenim ara la possibilitat de fer un polígon industrial que pot ser mancomunat o no, però si no ho farà el Partit Popular si governa, farem una espècie de polígon industrial que a mi m'agrada dir parc industrial, emulant el model d'IBI. IBI té un parc industrial impressionant, ben urbanitzat, en el que crea un efecte quidrà a les empreses i va muntant-se com una indústria, podríem dir, paral·lela a totes les que n'hi ha en mare. És importantíssim tindre empreses perquè es començaran avui, però serà el lloc on aniran a treballar els nostres fills. I això és algo vital en la vida d'un poble. Importantíssim crear un parc industrial on no el terreny siga barat, pugui vindre empreses i sobretot que no s'especule en el preu. Però podem utilitzar els organismes públics que fan com un tutel de lo que és la pròpia urbanització. Després tenim una novetat que és apoyar o crear una espècie de viver d'empreses, podem dir un viver d'empreses, que tots sabem lo que és. Dotarem una nau, farem uns bocs perquè gent jove, xics i xiques que tinguin bones idees, tinguin un primer lloc d'instal·lació en uns serveis comuns, però sobretot una novetat. Buscarem la forma legal de que l'Ajuntament de Muro puga ser partícip de les idees i fer com si diguéssim inversió en aquestes idees. Per això crearem, per supost, un organisme que valore quines idees són les millors en les que participen empresaris, bueno, sigui un elenco divers de la societat empresarial i que estigui relacionada amb el tema, pues, per a que l'Ajuntament puga ser partícip d'alguna bona idea. Nosaltres tenim exemples en Muro com Iñaki Berenguer, que ha tingut bones idees i ha buscat financiació, i creiem que l'Ajuntament de Muro podria participar en persones com ell, que tinguin bones idees. I després, perquè crec que estic quedant ja sense temps, crear una oficina d'orientació laboral, que és fonamental per a poder orientar i complementar a l'ADL, com dia Vicent, complementar tota aquesta tasca que es fa des de l'ADL, i aquesta orientació laboral és importantíssima i té que anar potenciant-se. I per últim, jo ja per finalitzar i respectar el temps, tornar-se locos demanant diners a Conselleria i a Diputació per a poder invertir en els polígonos que n'hi ha, que hem de cuidar, i, per supost, cuidar lo que n'hi ha i invertir en el futur.
Perfecte, gràcies Àngel. Anem ja al darrer torn en aquest segon bloc del gros del nostre debat referint-nos a les candidatures que es presenten a Muro. Indústria i Comerç, Juan Manuel Sánchez. Al final m'acostumaré, mira que és el meu cognom. Sí. Tens 3 minuts per a parlar d'aquest tema, començant ja. Vale, m'alegre perquè estem vius, perquè les propostes són diverses de tots els grups polítics que estem ací. Des de Ciutadans, tornem a dir, n'hi ha diverses empreses en Muro i comerços, en aquest cas, que porten més de 50 anys en la població i és d'agrair que facin aquest esforç per estar ahí. En quant a la indústria de comerç, moltes de les problemàtiques que tenen sempre venen a nivell nacional en temes d'impostos i tal. Nosaltres som conscients de que per part de l'Ajuntament hem de ser flexibles i en un apartat que vindrà ara, en el tema de taxes i impostos, anem a clarificar un poc més el tema. Com a tècnic, farà cosa de 6 o 7 anys, el Pla General d'Ordenació Urbana establia 2 zones industrials, una era l'Amorós, que Rafa Climent de Compromís va proposar en el seu dia. Personalment, jo veig que qui s'assona, el Pla General es va equivocar de totes maneres. Per a mi és inviable i s'assona. Sí que accepte, per part de l'IBACE, el polígon mancomunat el P2, són 400.000 metres quadrats, el que està proposant, 420.000 metres quadrats, en aquest cas de l'Amorós seran 600.000, i estem totalment a favor d'aquest polígon mancomunat. Sempre dic, o sigui, n'hi ha que tindre un equilibri entre el preu del sòl i el preu que es va donar als propietaris el dia de demà, tant si entren en l'urbanització com si no entren. I això ha de ser clar que per part de l'Ajuntament hem de defensar-ho, perquè tots són treballadors i, escolta, i si a mi m'agarra un terreny, doncs, escolta, voldré l'optimització de tindre un preu just, i just tindrem que fer-ho entre tots i consensuar-ho entre tots. En quant al comerç tradicional i la indústria, doncs, bueno, facilitar el tema de llicències. Les llicències, quan en el Pla General d'Ordenació Urbana és molt enfarragós. Jo a voltes, en poblacions com Muro, he vist les d'Alcoi, he vist les d'Alacant, són molt enfarragoses. Caldria la pena, entre tots els grups polítics, fer modificacions puntuals per a intentar agarrar i alleugerir el tema de les llicències i els punts estratègics que es afecten als comerços. N'hi ha un sector molt important que és l'agrícola. Jo vinc d'una família eminentment que ha viscut tota la vida del sector agrícola i tenim un problema molt greu en aquest cas en la comarca, que és el tema de la xilella. La xilella fastidiosa, però, bueno, està acabant en gran part dels arbres de fruit que contenen pinyol, en aquest cas ametllers i oliveres. Tinguem també un altre problema molt greu, el tema de l'agricultura, que és les importacions d'oli de Túnez, tomàquets per part del Marroc, etcètera, etcètera. I això, doncs, bueno, especifica que moltes vegades doncs, no tenen cap control fitosanitari. I aquestes són, en grans rasgos, doncs, bueno, el que nosaltres pensem de la indústria i el comerç en aquest cas. Perfecte, Juan Manuel, moltes gràcies. Tu tanques aquest segon bloc i sense pràcticament aturar-nos anem a abordar ja el tercer dels grans temes que hem proposat en aquest nou debat, que ja és el tercer que duem a terme així referent a les eleccions municipals i autonòmiques a les comarques de l'Alcoi, el Comtat i la Foia de Castellà. Parlem de projectes concrets, independentment de l'àmbit o de la forma que tinguen. Saúl Serrano, candidat a l'alcaldia de Muro pel PSPB-PSOE, tens el primer torn de paraula, 3 minuts, com vulguis. Gràcies, Nando. El grup socialista de Muro estem i estic convençut que moltes de les nostres propostes, la resta de companys les compartiran. Els socialistes de Muro no són partidaris dels grans projectes perquè sí. Nosaltres preferim invertir en aquelles xicotetes coses que milloren la vida dels nostres veïns i veïnes. Per això nosaltres hem demanat i ara proposem una millora de les instal·lacions esportives que tenim al municipi. És necessari fer aquesta millora perquè en els últims anys no s'ha fet pràcticament res i també fer una distribució adequada d'aquestes instal·lacions esportives per un futur creixement de les nostres instal·lacions esportives i del poliesportiu i que unes no estorben a les altres.
Altra de les propostes és la piscina municipal. És una vergonya el que s'ha fet en la piscina municipal. Fa 28 anys que està la piscina municipal i no s'ha fet res en aquests 28 anys. S'ha trencat una cosa i s'ha tapat el forat, un parche damunt d'altre parche, i això no és una solució. I no n'hi ha cap actuació important. Per això la piscina municipal necessita una reforma integral ja. Nosaltres, socialistes, hem presentat un projecte que esperem desenvolupar el més prompte possible i el més aviat. Altra de les propostes i projecte que portem és l'adquisició d'una nau industrial per convertir-la en un únic magatzem per a poder guardar els utillatges, els recursos materials que utilitza el poble i que va adquirint l'Ajuntament dia a dia del seu funcionament, perquè és necessari disposar d'un control inventariable de tot el material que disposa, perquè si tu ara preguntes on està aquest material, no n'hi ha un control. És necessari l'adquisició d'una nau industrial i actualitzar el que tenim i el que anirem tenint sobre la marxa. Altra de les propostes i projectes és ampliar i adequar el cementari. Destaque col·laborant i parlant amb tots els agents implicats. És necessari parlar amb tots els agents implicats. Des de fa 8 anys, el patronat volem que s'aprofite les instal·lacions del patronat. És necessari que aquestes instal·lacions s'aprofiten i que no estiguin infrautilitzades, n'hi ha que utilitzar-les. També, com ha dit el candidat antes d'Esquerra Unida, nosaltres els projectes, els pressupostos participatius, els dotarem de més consigna pressupostària perquè la gent pugui participar. I per a finalitzar aquest bloc, anem a treballar per fer una reestructuració de les infraestructures municipals de què disposa l'Ajuntament, amb l'objectiu de millorar la gestió de l'Ajuntament, perquè és necessari. Perfecte, Saúl, moltes gràcies. De nou, 3 minuts justos. Gabriel Tomàs, per part d'Esquerra Unida, candidat a l'alcaldia de Muro, tens 3 minuts per a contar-nos què és el que porta la teva formació en el programa electoral. En quant als projectes es refereix, ja t'he dit, no tenen per què ser grans projectes, els projectes que considereu. Avant. Vale. Jo sí que vull fer una diferenciació entre el que jo vaig a denominar projecte i el que és programa. Moltes coses, per exemple, que ha dit Saúl, segurament les portarem quasi tots, relació com el poliesportiu o el que siga. Per exemple, Esquerra Unida és ADN seu, el que és la remunicipalització de l'aigua, i nosaltres lluitarem no sols la remunicipalització de l'aigua, sinó de qualsevol altre servei públic que puguem dur a terme. No? Però sí que Esquerra Unida sí que té un projecte, sí que té un projecte més ambiciós. Un projecte més ambiciós d'un col·lectiu de gent que està oblidada, que són els joves del poble. Durant moltíssim temps no s'ha fet absolutament res per ells. Res per ells parla no de coses puntuals, és a dir, hem fet un festival, hem fet uns quantos, no es tracta, no volem això per a la nostra joventut, no volem que nosaltres es fem les coses i ells les participen o no, no volem que ells s'integren. Llavors nosaltres anem a proposar un pla jove per a Muro, 2019-2023, basat en els fonaments de l'escola democràtica. L'escola democràtica, o la paraula diu, democràcia, és participació. Els joves van a participar, van a triar, van a decidir i van, mitjançant un Parlament jove, van a fer-nos sabedors a l'Ajuntament, a l'equip de govern i als regidors de l'Ajuntament, quines són les seues inquietuds i què és el que volen fer. No? Per tant, totes les regidories de l'Ajuntament van a interactuar en els nostres joves. Totes van a aportar, d'una manera o d'una altra, però no, baix el criteri que estem parlant, la regidoria fa, el jove disposa. No, el jove demana i la regidoria respon. I per tant, doncs, des de participació ciutadana, es fomentaran les associacions juvenils per a la formació, integració social i entreteniment dels joves de Muro. Des d'urbanisme, anem a anar adequant les infraestructures, perquè van haver moviments i moviments interessats, perquè hi ha molts altres departaments de l'Ajuntament que sí que ens han demanat, a lo millor com és la policia, construir una comissaria de policia perquè fa falta. Pues la policia tindrà la seva comissaria, serveis socials, sempre ha volgut treballar prop de la policia, pues es generarà, es crearà aquesta oficina
de serveis socials. Per tant, tot el que és urbanisme aportarà infraestructures. On es farà això? En la Casa de Ferro. La Casa de Ferro era dedicada exclusivament per a la joventut. I llavors serà el punt d'encontre on els joves van tindre, de moment, un punt d'encontre i on van a començar a treballar. Des de joventut, entreteniments pels caps de setmana, van a construir-se parcs per a joves. Hi ha parcs, aprofitarem parts que tenen i altres que crearem. Des de cultura, cinema, tallers, balls, música, teatre, dibuix, i en fi, doncs, tota una sèrie de coses, però sempre basat en el que demani la joventut. Perfecte, Gabriel, moltes gràcies. Següent torn d'intervenció per a parlar de projectes és el tercer d'aquest bloc per al candidat de Ciutadans Muro, Juan Manuel Sanchís. Avant, tens 3 minuts, quan vulguis. Bueno, en el tema de projecte, no sé si passar primer taxes i impostos per projectes. Anem a veure. Projectes és un tema que va molt correlacionat en taxes i impostos. Nosaltres, des del principi, vaig avançar-ho abans, els impostos volem baixar-los. Això, en quant a projectes, ven una merma de diners que van a dedicar-se, nosaltres som conscients d'això. Però també hem de ser conscients de que qualsevol projecte que es duga endavant en el poble de Muro, tant conselleria com diputació, anem a intentar que es financin del 90% al 100%. Quins projectes podem posar en marxa? Pues, tancament de la pista de hoquei patí, executar locals per a les associacions esportives dins del poliesportiu i un estudi de peatonalització del pont de ferro. L'Avinguda Gandia a dia d'avui està per urbanitzar, crec que ja està consignat l'ajuda pressupostària, i la via verda que unís al coll en Gandia, que és la via dels anglesos i tal, que té 50 quilòmetres, l'únic punt que està en discontinu és el pont de ferro. El pont de ferro té uns fonaments i té uns pilars ja executats, i és un projecte que n'hi hauria, caldria fer un estudi previ. Jo n'he fet en la meva tasca privada com a treballador, com a enginyer, en aquest cas, en diverses poblacions d'ací de la província d'Alacant, i en Muro ho veig jo molt oportú. Seria un pas peatonalitzat, no per cotxes ni res, perquè molta gent va caminar cap a Cocentaina. En canvi, nosaltres tenim l'atractiu de tindre Turballos com un poble referent, pobles de pedania que són de Muro, i caldria pues, que la gent pues, coneguera molt més. Sí que estic d'acord en Saúl, que el patronari ha de donar-li un ús. Jo no he parlat d'aquest tema en el pàrroco de Muro, en Don Juan, perquè el patronat pertany a l'Església, però sí que proposaria a lo millor el 9 d'octubre fer-lo allí. Vicent, veig jo que a lo millor ens podria apoyar en aquest tema. Jo, més que fer-lo en el batà, el faria en el patronat. El patronat és un cercle totalment tancat, n'hi ha uns servicis que es poden posar en funcionament, i canviar l'ubicació també estaríem dins del centre de Muro. A voltes el batà, ja sap mal dir-ho, però tots són pissarraes, això i jo, i la gent, pues, al final, pues, bueno, si té uns accessos en condicions i tal, pues, jo crec que es podria fer allí. És una bona proposta que ha fet Sol i que nosaltres la teníem en compte. També pues, bueno, unes instal·lacions noves per a la policia local. Li ho ha dit a Gavi abans de començar l'entrevista esta, que el felicitava per apoyar a la policia local. Són sabedors de tota la problemàtica que tenen, i fer unes bones instal·lacions en unes condicions òptimes, i això és bàsicament els projectes que nosaltres com a ciutadans tenim al poble de Muro, que ja t'ho dic, depèn molt del tema impositiu, i que intentarem que Diputació i Conselleria financin el 90%, si no el 100%. Perfecte, gràcies, Juan Manuel. Quart torn d'intervencions per a parlar de projectes és el torn de paraula de Vicent Molina, candidat a l'alcaldia de Muro per part de Compromís. 3 minuts compten des de ja. Bueno, és fonamental. Nosaltres el tenim i sabem on volem anar a llarg termini. Sols així es pot actuar en el present. De tota manera, arreplega el guant, però és com si volgués amagar el 9 d'octubre més allà. De moment en el batà acabem molt bé i n'hi ha molta festivitat. Nosaltres ahir el que volem és desenvolupar
l'urbanització de les R6 amb participació i consens amb els afectats per tal de millorar els accessos a l'Institut Serra Mariola i el futur Col·legi Bracal, que es construirà en breu, a més d'alliberar terrenys dotacionals per a la futura construcció de noves instal·lacions esportives. Això possibilitaria tindre sòl públic per a poder millorar en les infraestructures esportives. Ahí podríem fer un segon camp de futbol amb un anell per a la pràctica de l'atletisme i també una possible pràctica del ciclisme, que estudiaríem, entre altres instal·lacions més menudetes. També tenim en conversacions ja, en esta legislatura, les naus de dia, les naus que serien fonamentals, que les puguem adquirir. Tenim unes molt bones negociacions i que nosaltres, si entrarem, les tiraríem endavant. Perquè estan entre dos propietats de l'Ajuntament, que una és l'arxiu i l'altra és les caixetes, que donarien moltíssimes possibilitats per a centralitzar tot el magatzem municipal de serveis municipals que els tenim completament dispersats, també per a donar la possibilitat del servei de l'aigua i, a més, per a posar allí la comissaria de policia, no? la prefectura de policia. També tenim com un projecte que ja en part serà una realitat, en breu esperem, l'ampliació del Batà amb la creació d'un pla director que doni harmonia al conjunt de totes de tots els terrenys que tenim allà al Batà, en el conjunt del cinturó i el pulmó verd del poble. És el pulmó verd que uneix la part vella de la part nova. Així és que aquest pla director el donarem a participació mitjançant un concurs d'idees en el que serà el modus operandi de molts projectes més per a donar més participació a les persones. Un dels més ambiciosos també és la reactivació de la Mancomunitat d'Alcoià Comtat com a institució rellevant per a donar serveis amb la gestió directa. Podríem tindre monitors de piscina, monitors d'esports, per exemple, recursos humans per a l'aigua, però no sols de Muro, inclús dels pobles més menuts, per la neteja viària. És a dir, nosaltres, per la població que som, no podem, en moltes coses que no són competència directa, no podem contractar. I el marc jurídic de la Mancomunitat tindria que eixamplar-se molt més com a una possibilitat més donar-li una, diguem, una validesa més forta al que avui potser està donant. No? I sobretot la Valendona és un programa que després desenvoluparé, que serà transversal i s'ocuparà de la desigualtat que avui el sector de les dones tenen al nostre poble. Perfecte, gràcies Vicent. Ara sí que anem al darrer torn ja d'aquest tercer bloc. Parlem de projectes als programes electorals de Muros. El torn d'Àngel Mollà, candidat a l'alcaldia per part del Partit Popular. 3 minuts, compten ja. Gràcies, Marco. Bueno, vos recordo a tots, en primer lloc, que el problema de la policia no és un problema d'instal·lació, sinó de nivells salarials i de número de personal. Però bé, està bé que els vulgueu traslladar. Nosaltres com a projecte tenim el principal, que és el principal problema de Muro, que és finalitzar el tema del Bracal, i en això després, si voleu, parlarem d'aquest tema per finalitzar-lo ja. I després un projecte important com és l'assumpció de la Nacional 340 per a poder connectar el que és l'àrea de la Plana de Muro en el que és el casc urbà. Llevar els 4 vials que n'hi ha, deixar-ho 2 i fer una zona ahí d'esparciment, una zona d'esport, una zona que connecte ja d'una volta en la vida el casc urbà en la Plana de Muro, que també és Muro. Tenim un altre, podríem dir, una cosa important que volem fer, que és sobretot el control de les arbres, de les obres. Volem crear una espècie de regidoria de control d'obres d'aquelles coses que es facin al nostre poble, que es facin ben fetes per a que no es facin 2 voltes, com en l'última legislatura ens ha ocorrit moltíssimes voltes. És important que l'Ajuntament no torni a pagar el mateix durant sempre tota la vida. Després, portar l'escola d'oficial d'idiomes, que no era una proposta original nostra, però és interessantíssima per al nostre poble. Volem acabar de solucionar el problema que té la Plana, perquè la Plana encara continua sent està urbanitzant-se on hi ha perill d'urbanització i volem que siga urbana i sabem com fer-ho, a més aprofitant la nova llei que ha tret el govern valencià per a legalitzar-ho sense passar per la urbanització ni la reparcel·lació, que és importantíssim. I després una cosa fonamental que és intentar des de la gestió augmentar la qualitat del treball i la qualitat del treball dels nostres funcionaris. És molt important
que reconeguem tots aquells drets que està exigint la plantilla i arribar a un acord en ells, instaurar la RPT, i a més exigir-los, a més, si cal, una millor qualitat en el treball i una millor quantitat de treball en benefici per suport del poble, no dels polítics. Faltaria més, sempre en benefici del poble. I després, i per finalitzar ja, perquè crec que ja tenim poc temps, m'agradaria presentar una cosa necessària en Muro, que podran dir que tots volen projectes xicotets, però a nosaltres ens agradaria fer-ne un i, a més, ben gran. A més, un que li agradarà al senyor Vicent Molina, perquè ens agradaria fer un auditori gran, ben fet, un auditori que fora ja per a sempre, en el que és els terrenys de, on estan els barracons. Avui, quan desapareguen els barracons, ens agradaria projectar un auditori molt gran que sabem que serà molt difícil de finançar, però buscarem la finançació des de la Conselleria i la Diputació, perquè, a més, altres pobles es tenen. Hi ha pobles que tenen auditoris molt grans i ben fets i necessitem la col·laboració de la Unió Musical, de l'Escola de Música i de la gent entesa per a desenvolupar un gran auditori perquè el que tenim s'ha quedat menut. Gràcies, Àngel. Bé, amb les paraules del candidat del Partit Popular, tanquem el tercer bloc d'aquest debat i encetem, sense pràcticament detindremos, el quart, que parla de taxes i impostos. Segur que les càrregues impositives són un dels entrebancs en el que es troben moltes vegades les famílies, especialment després d'anys complicats com els de la crisi econòmica i el que encara ve arrossegant-se. Per a parlar d'aquest tema, començarem amb les paraules del candidat del PSPPSOE a l'alcaldia de Muro, de Saúl Serrano. Tens la paraula durant els propers 3 minuts, quan vulguis. Gràcies, Nando. El grup socialista de Muro, en aquest tema, en taxes i impostos, nosaltres volem que fer un IBI que siga més just per a tots i totes i una millor redistribució de l'IBI, ja que hi ha zones a Muro que estan pagant molt i hi ha altres que estan pagant molt poc. Aleshores, hem de treballar conjuntament tots, quan dic tots, referir a tots els grups municipals, per a buscar un equilibri en aquest tema de l'IBI. Comentar que no s'ha fet una revisió dels valors catastrals des de l'any 1996 i que nosaltres sols depenen els coeficients exclusivament del municipi. Nosaltres únicament podem treballar ahir en els coeficients. En quant a preus públics i tasses, hem d'adaptar-se als moments i a la situació. Hem de millorar l'ordenança fiscal que tenim ara, regular els preus públics d'ús del Centre Cultural Polivalent, també els preus públics de la piscina municipal, amb la creació d'un carnet familiar, per exemple, per a tota la temporada d'estiu, també per a discapacitats, per a famílies amb pocs recursos. És necessari crear aquest carnet de la temporada d'estiu. També, per altra banda, la creació d'un carnet per al poliesportiu, que en aquest carnet no es pretén que siga recaudatori de diners pura i dura. El que es pretén és que els diners que es recauden per l'adquisició d'aquest carnet del poliesportiu es pugui revertir en la millora i el control del servei i en un millor ús de les instal·lacions. En definitiva, que aquests diners revertisquen en el servei, que són el servei del poliesportiu. Revisarem els impostos i les taxes municipals perquè incorporen excepcions i deduccions per als veïns i veïnes de Muro que ho necessiten. Volem crear una sèrie de bonificacions fiscals per als petits autònoms. I en quant a l'altre impost, l'IBTM, respecte de cada poble varia en funció del moment i de la situació. I puc aprofitar el temps que em queda per a parlar de projectes, perquè nosaltres, els socialistes de Muro, també portem un projecte prou ambiciós en el tema de la policia local. Tenim que treballar conjuntament amb els agents implicats de la policia local, sindicats, etc., tota la gent, i buscar una solució i una alternativa. Coincidís en moltes de les propostes que han dit els companys així, que hem estat comentant. Tenim que millorar aquestes condicions laborals dels nostres treballadors i també hem d'adaptar la catalogació dels llocs de treball del funcionariat per així poder optimitzar els recursos humans que tenim al nostre ajuntament i que, en definitiva, són el funcionament del nostre ajuntament i del nostre poble. Gràcies. Perfecte, Saúl.
Moltes gràcies. En el primer torn de paraula d'aquest quart bloc, taxes i impostos. El segon és per a Vicent Molina, candidat per Compromís a l'alcaldia de Muro. 3 minuts, compten des d'allà. Bueno, com ha faltat una mica de temps en el bloc anterior, jo volia parlar en detall de la Valent Dones, el programa, perquè és un programa que creiem que és paga la pena, és novedós i a més serà un projecte transversal que s'ocuparà d'aconseguir la plena igualtat, la defensa de la dona en la violència masclista i a més sabent els números que tenim actualment a Muro. Actualment tenim 640 aproximadament aturats a la població de Morera i d'elles un 65% són dones, a més majors de 45 anys. Tot això és el que hem que regular i hem de treballar, i per això té que ser d'una manera transversal en totes les regidories, tant la d'ocupació com la de cultura, és a dir, en les de serveis socials, per a que poder donar solució a aquest tema. I després, ja agarrant-se al bloc STEM, que ens ocupa, les taxes i impostos. Pues són fonamentals per al funcionament correcte d'un poble, és a dir, per això és molt perillós dir que anem a baixar un X% de perquè això és progressiu. Entonces, no sé si alguns dels companys desconeixen que actualment tenim la regla de despesa, que això la va posar el PP i no la lleva el PSOE. Aleshores, si ens lleva la regla de despesa, almenys es pot valorar. Però mentre estigui la regla de despesa, és impossible, perquè això segur que dinamitaria el dinamisme d'un poble. No obstant, nosaltres sí que tenim en el programa crear bonificacions de taxes i impostos per a particulars i empreses que invertixin en energies renovables. De fet, ja en tenim alguna ordenança fiscal a l'efecte. Però, sobretot, el que volem treballar són les taxes socials per al segment de persones en perill d'exclusió social. Són els únics que es mereixen aquesta baixada o bonificació total dels impostos, perquè hi ha que mantenir els serveis bàsics vitals. Tinguem en compte que avui ja està donant-se aquest servei per mig de serveis socials en quant a subministraments, inclús impostos, però nosaltres volem revisar-ho i fer aquesta revisió per a que el segment d'exclusió social puga tindre aquesta bonificació. També revisarem l'actual ordenança verda i sostenible per a donar un nou impuls i optimitzar-la amb recursos d'altres institucions a banda de la local, l'ICIO i l'ELIBI. Actualment la tenim en vigor, però no ha tingut massa èxit perquè no ha sigut utilitzada. Volem revisar-la i veure quins aspectes té millorables per a que conjuntament amb altres institucions puguem executar-la i que es beneficia la societat morera. I per últim, revisarem i bonificarem l'impost de circulació a vehicles d'energies renovables i netes. Crec que és primordial. Actualment tenim una bonificació d'imports de circulació per a majors de 25 anys, per a col·leccionistes, però és vital que ara, en el temps que ens ocupa, doncs puguem apostar per aquesta línia. Perfecte, Vicent, moltes gràcies. A veure si trobem el ratolinet. Em pareix que no, però els nostres amics telespectadors no veuen, però està llarguet. Tercer torn de paraula per a abordar el tema de taxes i impostos al programa electoral del Partit Popular. Àngel Mollà, candidat a l'alcaldia per part d'aquesta formació, és el teu torn. Compte en 3 minuts des d'allà. Molt bé, jo també aprofite per a parlar, extendre un poquet més en projectes, perquè hi ha dos temes importantíssims que no m'ha donat temps. Uno que és l'ecologia i el muro sostenible, i també, com deia Vicent, però que són les polítiques socials que formen part dels projectes d'actitud d'un govern per a la pròxima legislatura. En el tema de l'ecologia i el muro sostenible, nosaltres també aboguem per l'espai verd, un espai verd que si governem, el pulmó verd aquell que tots volem fer des de diverses legislatures, no l'hem aconseguit encara. Si governem el farem, a més integrant una zona de poder tindre gossos, per poder tindre gossos dins integrats dins del parc, que la gent pugui entrar als parcs amb els gossos, i integrant-ho tot i creant un espai, un pulmó verd important, com deia Vicent, en el que és el centre de Muro, el casc nou i el casc antic. Després, i volem una cosa molt important, que és eliminar les tuberies de fibrocement de tota l'àrea de Muro, és a dir, tenen constància que hi ha fibrocement, sobretot en les parts altes on està la serra, les res gordes, les res principals, i això és una prioritat en Muro. Llevar l'uralita, el fibrocement de tota la red, i buscar-la i eliminar-la fent les cates, i això és una de les coses que primer farem. I després,
com bé diem, ens preocupem de l'ecologia, per lo menos crear abans de la bonificació els cotxes elèctrics uns punts de càrrega, que és important que creem uns punts de càrrega si volem que la gent compre cotxes elèctrics, perquè no tenen a carregar-los. Volem fer uns punts de càrrega en el nostre poble per a que puguen carregar. Després, en la conscienciació i la informació mediambiental en el poble és fonamental, això ho hem de fomentar. El foment de l'ús de la bicicleta on es puga compatibilitzar amb el tràfic, la promoció de les associacions ecologistes, la promoció dels horts ecològics també, i l'acondicionament i el cuidat, sobretot, dels espais naturals que tenim, perquè tenim un valor molt important, tenim un parc natural molt proper de nosaltres i l'hem de cuidar. Parlant d'impostos, anem a parlar d'impostos, que si no, no queda temps. Després tenim, a veure, els impostos, tenim una cosa en Muro que és el remanent. En Muro estem tenint remanents, gràcies a unes polítiques que han hagut, en reconvertir de deute a remanent. És a dir, ara el Muro ja no és deficitari, té un remanent de tesoreria important. Jo dic que la política social més gran que n'hi ha és baixar els impostos a tots els veïns, però no podem baixar-los també sense mesura. Hem d'anar fent una baixada progressiva d'any a any, estudiant ingressos i gastos, però la intenció del Partit Popular és anar baixant poquet a poquet els impostos, però sempre en tendència descendent. Com dia Vicent, nosaltres anem a preocupar-se també dels col·lectius més desfavorits, per supost que són aquells que no tenen per a pagar impostos, i també de les dones que són víctimes de la violència de gènere, també s'han d'ajudar via impostos per a que tinguin llibertat de recursos. Dir una cosa, que des de l'any 96 no s'ha fet una revisió catastral, i una revisió catastral és necessària en Muro per a un futur, però ben feta, una que iguali i sigui igualitària per a tots. Gràcies, Àngel. Quarta intervenció d'aquest quart bloc, taxes i impostos. En aquest cas és el torn de Juan Manuel Sánchez, candidat per Ciutadans a l'alcaldia de Muro. 3 minuts, quan vulguis. Bueno, voldria dir que n'ha de gravar-se en la pell una cosa, que és, com ha dit Àngel, que no hi ha millor política social que baixar els impostos. A dia d'avui el govern central ens està pujant la gasolina, el dieselazo que diuen, 3 cèntims per euro, govern d'esquerres, la llum ara un 10% en juny va pujar, l'IRPF també, etc. Quina és la tasca que ha de fer els grups polítics de l'Ajuntament de Muro? Baixar impostos. Som de 142 municipis de la província d'Alicant dels que més impostos d'IBI paguen a la província. 23 anys sense fer una revisió catastral, Vicent. Jo com a tècnic no ho puc admetre. Si anem a veure, hem passat una època de crisi que podria haver baixat molt el tema impositiu i no l'han baixat. Mira, així en la Vila Joiosa rebaixarà l'IBI en 2019. Vull aclarir una cosa, la potestat de baixar els impostos en Muro la tinguem nosaltres, els grups polítics. Sabem que anem a recaudar menys? Sí, però anem a gestionar molt millor. La Vila Joiosa és un exemple. Per exemple, la Folla de Castalla també baixa un 4% per 2018, ja està passat. El Campello també ha baixat l'IBI en 2017 i posa fi a una dècada de revisió catastral. I per últim, entre altres poblacions i tal, en Elda governa PSOE en Compromís, en coalició, pues, també ha baixat un 5% en el 2018. Fonamental. O sigui, el tema d'IBI en Muro és una cosa que clama al cel. Jo fent una comparativa i tal, m'ha agarrat les poblacions de la província d'Alacant i, per exemple, Catral, nosaltres estem en un tipus impositiu del 0,99 en 5. Jo m'ha agarrat una població que més o menys té 500 habitants menys que Muro, perquè clar, a mi em poden dir, escolta, t'has agarrat una població que té menys població, té menys tipus impositiu i tal. No, mira, Catral té 500 habitants menys que Muro. Pues, ells estan en un tipus de gravamen del 0,72, o sigui, anem a veure, del 0,72 al 0,99 i mig, en una actuació catastral també en 20 i pico d'anys, pues, escolta, pues, n'hi ha molta diferència. L'impost de vehicles de tracció mecànica, pues, igual, un cotxe gasoil, 1.900 de motor, estem pagant en Muro 125 en 90 euros. Ostres, en Cocentena estem pagant menys, Cocentena és més gran que Muro. Ja no dic que se n'anem, per exemple, a Gallanes, que paga 71 euros i anar a Benimarfull. Jo em faig aquesta pregunta moltes voltes, escolta, el cotxe de Benimarfull va per les mateixes carreteres que el de Muro i potser se'n va a Alacant o a València i estan pagant 50 euros menys. Així en Muro què estem fent? O sigui, això per a mi, ja t'ho dic, o sigui, gravar-se en pell tots els grups polítics, és dir que no n'hi ha millor
política social que baixar els impostos a Muro. I per part de Ciutadans ho tenim no clar, claríssim. I portar 23 anys sense revisió catastral, t'ho dic jo, personalment, no pot ser. Molt bé, Juan Manuel, moltes gràcies per la teua intervenció. Darrer torn de paraula en aquest quart d'apartat. Parlem de taxes i impostos. És el torn de Gabriel Tomàs, el candidat a l'alcaldia de Muro, per part de Seguiment Davant Esquerra Unida. Tens 3 minuts des de ja. Gràcies, Nando. Bueno, jo vaig a fer simplement, al final, un document més important d'un ajuntament, és un pressupost, i el pressupost té dos parts, de despeses i té ingressos. Clar, actualment en Muro la conseqüència del model econòmic definit per Compromís aquests 20 anys determina que necessitem aquest nivell d'ingressos que tenim actualment. Val? Evidentment, últimament, doncs, sí que és de veres que hi ha remanent i que hi ha sobres, però bueno, Muro és un poble, que té moltíssima activitat i tot això s'ha de pagar. Tenim que ser realistes. Llavors, com podem solucionar això? Nosaltres pensem que el que estava dient Juan, una baixada d'impostos a nivell global sense ningun estudi previ de simplement de la voluntat de cada partit polític a l'hora de què és el que vol, el seu model econòmic, em pareix una mesura electoralista total. I una fal·làcia el compararem a altres pobles, perquè en Burs fa moltes coses. I llavors, fer-se moltes coses implica que n'hi ha una despesa alta. No? Per tant, nosaltres què pensem d'això? Nosaltres estem a favor no de ni pujar ni de baixar els impostos, de pagar uns impostos justos. Cada partit polític, PP, Ciutadanos, PSOE, Compromís, cada un té una idea de lo que vol pel seu poble. I clar, totes les activitats i tot el que ell vulgui fer té un cost. I això ha de ser d'uns impostos. Si entrem a governar nosaltres, el primer que farem és fer un anàlisi real. Què vol Esquerra Unida, quin cost va tindre i quins ingressos tinc. I a partir d'aquest moment, llavors jo podré dir, sí senyores, anem a reduir els impostos perquè pel poble que volem tenim massa ingressos, llavors els reduirem. Mentretant, és simplement parlar per parlar. És un debat, ja sabeu que en totes les campanyes electorals sorgeix el mateix. Pareix que si baixen els impostos no és bons i si no, no. No, és criteri. El que vull que establir és un criteri, una lògica a l'hora de treballar per al poble. I em pareix molt important. També és molt important la busca de subvencions, el treballar, el que l'oficina d'ADL i que tots es posen com una màquina per obtindre el màxim. Quan més puguem obtindre de diputació, de conselleria, entonces el pressupost, els ingressos, no farà falta que siguin tan elevats i continuarem podent baixar impostos. Però així el tuntun de dir, bueno, anem a baixar, no em pareix que siga una mesura. També tenint en compte, per exemple, que moltes vegades per reduir despeses hi ha que invertir. I això també hi ha que tindre-ho en compte. No? I, bueno, pues, sí. Arribada a la fi del temps. Moltes gràcies, Gabriel. Bé, amb la intervenció de Gabriel Tomàs per Esquerra Unida, es tanca ja aquest quart bloc. Anem a encetar el quint i últim del que és el tronc central d'aquest debat cara a les eleccions municipals del 26 de maig en clau municipal i per la localitat de Muro. El darrer bloc aborda altre tema important a nivell social per la quantitat de gent que practica esport o que assisteix a esdeveniments o participa en associacions o altres actes culturals. Així que cultura, esport, medi ambient és el darrer dels blocs que tenim previstos en aquest debat. El primer torn de paraula és per a Àngel Mollà, candidat a l'alcaldia de Muro per part del Partit Popular. 3 minuts, quan vulguis. Moltes gràcies, Lando. Jo crec que devíem haver-nos separat, però el temps és el que tenim. Parlant de cultura, i començant per cultura, nosaltres proposem directament la idea de l'auditori. Vaig a pressa perquè ha de parlar dels dos. La idea de l'auditori és perquè Muro té una cultura musical important, està a la banda de Muro. Tenim associacions en tema de les danses, tenim molta activitat cultural que podria aprofitar i ser instal·lacions. Per això no és ningú desgavell tindre un auditori gran, un auditori en condicions, en capacitat per un poble que ja anem a passar d'ací poquet, és 10.000 persones, que tinga capacitat important per a tindre sales de reunions, sales d'exposicions, llocs on puga assajar la gent, llocs on puga estar la banda,
podem fer moltíssimes coses en aquest projecte. Després n'hi ha que promocionar el que és el circuit cultural, la Diputació d'Alacant, tant com en la Generalitat Valenciana, que hi ha moltes propostes culturals que han de portar i han de ser hàbils per a portar-los a Muro. Després, en el tema de la cultura, nosaltres proposem flexibilitzar, ampliar el que sigui una cultura per a tots, no una cultura com nosaltres vam fer la denúncia de que és sectària i per a uns quants. Després hem de tindre una atenció especial a la diversitat cultural, al foment del teatre, de les entitats teatrals que tenim a la localitat, que en són diverses, que a més podríem aprofitar aquestes instal·lacions, aquest auditori que nosaltres proposem per a desenvolupar-lo en diverses legislatures o quan antes millor. Després fomentar les nostres tradicions i el caràcter que té Muro. Muro té coses especials i s'han de cuidar dins de la comunitat valenciana com a valencians i dins del que és el nostre territori. Això ho hem de cuidar. I una cosa importantíssima és crear la cultura i sobretot jo llis que és coordinació i col·laboració en escolar instituts, fent tallers i activitats per al foment dels valors no sexistes, l'educació en la corresponsabilitat, la sensibilització en la perspectiva de gènere, la prevenció en la LGTB-fòbia, en la diversitat cultural i activitats i científiques que s'acosten a les nostres tradicions. Per altra, infraestructures, i ja vaig justetet, en el tema esportiu nosaltres proposem crear unes infraestructures que necessita el poble de Muro. La gran majoria dels pobles que hi ha al rededor, jo n'he visitat molts, jugant al Raspall en els meus fills, en el que pobles molt més menys que Muro tenen moltíssimes instal·lacions molt grans. Però primer hem de començar pel principi, primer dotant dels terrenos. Antes vaixen a parlar de l'R6, urbanitzar l'R6. Nosaltres ja vam proposar fa 4 anys que podíem ocupar aquells terrenys per ocupació directa sense arribar a la urbanització de la zona. Deixem els veïns tranquils, però fem-ho des de l'Ajuntament. Agarrem eixos terrenys i allà què podem fer? Pues, la pista de futbol 7, pistes de pàdel i coses molt importants, i no vull que ens oblidem, són la coberta del trinquet, i ja de una, per supost, acabar en tota la problemàtica que té el club patí i el patinatge en Muro. Acabant la pista, redonint-la. Perfecte, Àngel, gràcies, perquè sé que de veres que és un esforç important el que feu per tractar d'abreviar tot el vostre programari electoral. Per aquesta banda, molt agraïts, no vos capi en el menor dubte. Molt bé, Gabriel Tomàs, per Esquerra Unida, candidat a l'alcaldia de Muro, igual, cultura, esport, medi ambient, tens 3 minuts, pots utilitzar-los des d'allà. Vale. Jo vaig a ser un poc més pillo, perquè el que ells van a dir també, la majoria de les coses les portem al programa, però jo vaig a dir-les que segurament ells no portaran. Entonces vaig a fer un poc més pillo. Bueno, en un principi, nosaltres volem una cultura adequada, sostenible i plural. És molt important aquesta pluralitat. Tenim un projecte interessant d'interculturalitat entre les diferents nacionalitats existents al nostre poble, mitjançant l'estudi de les diferents cultures que hi ha en el món. Això es fa en Japó, en projectes educatius que són novedosos, no? I sé que està demostrat que es baixa moltíssim el nivell de lo que és del racisme per desconeixement, no? Per desconeixement de la vida dels altres. També farem referència a la memòria històrica, no? Que és l'esforç conscient dels grups humans per trobar el passat, el seu passat, sigui real o imaginari, valorant-lo i tractant-lo amb un especial respecte. La societat que ignora el seu passat està condemnat a repetir-lo. Esquerra Unida, allà on governa, treballa per la seva recuperació i per donar dignitat a aquells que en alguns moments de la seva vida se'ls va llevar aquesta, no? Per tant, treballarem d'una manera forta el tema de la memòria històrica mitjançant xerrades, cursos, etc. També vull recordar que nosaltres tenim un pla per als joves del 2019 al 2023, en el qual cultura va ser un punt important, no? Un punt important perquè el que va a fer és obrir els ulls de molts joves que estan tancats cap a la cultura, no? Donant la possibilitat de que puguen interactuar en coses que, si no traçarem este nou pla, no podrien conèixer. I hi ha que recordar que la cultura es fomenta des de la llavor,
des de baix, no? També vaig a parlar d'esports. Nosaltres volem consolidar aquest esport minoritari i proposar instal·lacions mancomunades, no? Si surten diversos pobles ja no serà tan minoritari, no? Llavors es pot gestionar millor el tema d'aquests sectors. Consolidar les subvencions de concurrència competitiva front als convenis, no? Perquè evidentment estan funcionant bé i és una manera de ser més transparents i més justos, no? Però que parlem d'impostos, l'estudi potencial d'usuaris i costos de fer una piscina municipal, clar, mitjançant una participació ciutadana, perquè una piscina val molts diners i els impostos, si es baixen, doncs no, sí, hem de ser conscients, perdó, hem de ser conscients que per mantindre-ho s'ha de fer així. Ja m'ha quedat altra volta. Molt bé, Gabriel. Sí. Per això l'agraïment de la tasca, d'abreviar els continguts que teniu, perquè sé que en són molts i el temps és limitat, lògicament, hem d'intentar no estar així per temps indefinit. Sí, sí. Sé que la situació ho requereix, però no és la millor forma de fer televisió, això sense cap dubte. Vicent Molina, candidat a l'alcaldia per part de Compromís, el teu torn durant 3 minuts per a parlar de cultura, esport i medi ambient. Sí. La cultura per a nosaltres mai serà una despesa, sinó sempre una inversió, ja que cultiva l'espírit humà i intel·lectual i ens fa més lliures. Per això crearem sinergies i carinyo amb les associacions culturals, socials, esportives, per a seguir motivant i mantenint el seu dinamisme. Seguirem amb els convenis nominatius, ja que aquesta ferramenta facilita i garantitza la gestió de les activitats que sempre són d'interès general i, a més, es regula en el seu compliment i manteniment. Això no vol dir que en qüestions de projectes extraordinaris puguem traure una línia de concurrència competitiva per a totes elles. Treballarem el constituir el Consell Municipal de la Cultura, foro d'interrelació per a aconseguir aquesta motivació i assegurar la continuïtat i estabilitat de l'actual calendari cultural dinamitzador de l'economia local i del sector cultural i artístic. Prova d'aquestes polítiques és l'augment d'associacions i activitats culturals que s'han generat al llarg d'aquests anys, exposicions, 9 d'octubre i també activitats, i sobretot la nostra Festa del Llibre com a referent de tot el país. Convidaria a tota la població a que mirara el nostre programa perquè pagarà la pena. Els esports és una forma de viure, és una salut i s'ha de valorar, i sobretot per als més menuts. Nosaltres hem de treballar o volem treballar per a garantir les escoles esportives municipals mitjançant els convenis en la connivència amb les ajudes de concurrència competitiva, amb els clubs. Hem de garantir els preus i l'estabilitat. Per això deia que potser podríem treballar-ho directament amb la mancomunitat. Seria una ferramenta utilíssima i podríem fer la contractació directa i així fer la gestió directa des de l'Ajuntament amb connivència i conveniant, evidentment, amb els clubs esportius, culturals i, evidentment, dels propis serveis municipals. Millorarem les instal·lacions amb la proposta del cobriment de la piscina d'estiu amb energia fotovoltaica, el trinquet i el lateral de la pista de hoquei. Està clar que hem d'optimitzar els recursos actuals i nosaltres el que volem és, per a la piscina d'estiu, estudiar el tindre un cobriment que seria més a curt termini que a llarg, mitjançant les ajudes que hi ha en la conselleria per a instaurar o invertir en la fotovoltaica, en l'energia fotovoltaica, i poder-ho fer una realitat. Creiem que són coses que podem realitzar i, a més, les tirarem endavant. Ara se s'agarrarà, ara. Pillo. Però ja ho sé, ja. El que sou estalvio és un no passa l'altre. Molt bé. Següent torn de paraula, en aquest cas, per a Juan Manuel Sánchez, candidat a l'alcaldia de Muro per part de Ciutadans, Cultura, Esport, Medi Ambient. 3 minuts per a tu. Bueno, jo, aunque siga un poc contraproduent, però bueno, agrair a Compromís la seva llavor en les activitats culturals. Viviu d'això, sabeu com manejar-se en les activitats culturals, i és d'agrair, perquè, escolta, hi ha voltes que no sabem
moltes coses com fer-les i vosaltres les porteu molt bé a terme i felicitar-vos i això, jo, el que és i el que no és, no és. Tirar-te un tiro d'orelles, Vicent, perquè m'has dit, che, vols amagar el 9 d'octubre? Mai en la vida, tu saps cert. Jo he col·laborat des de Protecció Civil en el 9 d'octubre a títol privatiu, etcètera, etcètera. Quan jo he proposat el tema de posar-ho en el patronat, que ha fet la proposta al Saúl en aquest tema, em pareix un lloc, però perquè el recinte està tancat, molta gent van xiquets, escolta, es poden estar acotatges xiquets allí, hi ha uns servicis allí que es poden gastar, sé que estan un poc deteriorats, però bueno, es podrien millorar i tal. Sí que en Àngel, pues, dir, pues, bueno, el tema de deport, pues, sí, l'R6, el Pla General d'Ordenació Urbana, preocupació directa, podríem agarrar i fer més instal·lacions en el poliesportiu. Una coseta, en el poliesportiu jo noto que li falta un toc, no sé si un poc femení, de dir, che, entres al poliesportiu i no té un encant. I haurem d'agarrar entre tots els grups polítics i dir, che, anem a veure com podem donar-li un encant, perquè hi ha uns vials a pedaços, en formigó i tal, etcètera, etcètera. A veure com podríem fer alguna manera, per part del Departament d'Arquitectura o alguna cosa, donar-li un encant, fer alguna cosa ahí. Jo tinc una persona molt vàlida en el tema de deports que espero que entre en aquesta legislatura en Ciutadans, que és Sergio Roca. Sergio Roca és el president del Club de Pilota de Muro i està en contacte amb totes les associacions esportives d'ací del poble de Muro. Què vaig a dir? Pues, bueno, coberta del trinquet, sí que va haver unes coses que van fer mal en el trinquet, la qüestió d'aules, les grades pues, no tenien la pendent per evacuar l'aula i es queda a dins, però bueno, són coses que escolta, sap greu que passen aquestes coses, però com a tècnic no és criticar-les, però dir, che, posem un poc més d'esmero en l'execució de les obres. El tancament de la pista de hockey també. En medi ambient, pues, escolta, jo soc des de molts anys, pertany al centre excursionista. Parlar també que, escolta, l'associació de caçadors, per exemple, ara n'hi ha una moció en ells, sempre ens han afavorit, perquè nosaltres hem tingut moltes bregues en l'associació de caçadors en el tema del sender, el PRV56 que puja al Mont Cabrer, i després en el tema del PRV del centre d'avui que puja al Benicadell. Agrair-los als caçadors que, escolta, fan una labor encomiable, en aquest cas, perquè doten a la serra de servicis com el racó Llobet, escolta, estaria en terra si no fora per ells, bebederos i comederos per perdius, etcètera, etcètera, i estan costant els diners de la butxaca. I jo, nosaltres, des de Ciutadans, pues, apoyar-los a ells en aquest sentit. Entra des del medi ambient? Nosaltres creiem que sí, el centre excursionista, ja t'ho dic. Per tant, molts anys, a partir d'ara, pues, que es faci el millor possible i ja està. Gràcies, Juan Manuel. Anem a encetar nou torn, que ja és el darrer d'aquest quin i últim bloc del debat. Parlem de cultura, esports, medi ambient. És el torn de Saúl Serrano, candidat a l'alcaldia de Muro per part del PSPSOE. 3 minuts, compten ja mateix. Gràcies, Nando. Nosaltres, este bloc, anem a dividir-lo en cultura, deport i, com no, en joventut, que en el bloc de projectes no ha tingut temps de poder parlar dels joves. En primer lloc, nosaltres apostem per una cultura oberta per a tot el món, que tot el món pugui opinar, participar, potenciant la possibilitat que els nostres veïns i les nostres veïnes puguin opinar i puguin crear cultura, no sols cultura, per a un grup reduït de gent, obert a tot el món. Dinamitzarem la cabalgata de Reis Mags, seguint el protocol que n'hi ha aprovat per tots els grups municipals i consensuat a l'Ajuntament. Recolzarem a la Junta de Festes en totes les seues necessitats, quan dic en totes les seues necessitats, recolzament. Muro és un poble de tradicions i els animalets formen part de la nostra manera de ser i de viure. Només cal recordar la fireta de Sant Antoni, patró dels animals. Per això nosaltres tenim propostes per a garantir el seu benestar i també la seva convivència. En matèria de joventut, es preocupa molt, i a mi en especial, la política de joventut que s'ha estat duent a Muro aquests darrers anys. Hem de potenciar, nosaltres anem a potenciar el centre juvenil com a espai de reunió per als joves i per als nostres joves. Volem que els nostres joves puguin autogestionar-se les seves activitats per mitjà d'un Consell de la Joventut, que tinguin un espai, un punt d'unió que estiga entre el que és la plaça del Marzem i el que són les instal·lacions del poliesportiu, perquè els joves tinguin un punt de trobada, unes instal·lacions que tinguin una sala d'audiovisual, una sala lúdica, etc. També crearem un hotel d'associacions, en aquest cas que tinguin totes les associacions a disposició d'elles
una seu per a poder realitzar les seues reunions, perquè tenim constància de que hi ha moltes associacions que fan les seues reunions al carrer. Això no pot ser. L'Ajuntament té que dotar per a que aquestes associacions puguen reunir-se, fer reunions, disposar d'una sala audiovisual, etc. També habilitarem unes sales d'estudi per a èpoques d'exàmens. Jo ho he viscut en la meva etapa universitària, que m'he anat a un canal al poble del costat a estudiar en època d'exàmens, també en selectivitat. Fomentarem l'esport a l'aire lliure i potenciarem les rutes i les proves esportives facilitat en tot moment el que puga l'Ajuntament, ja siga a la creació de noves proves o en la continuïtat de les proves que estan realitzant-se diferents associacions del nostre municipi. Actualment, les proves d'activitats esportives que estan realitzant-se tenen que tindre l'ajuda de l'Ajuntament, ja que estan trobant-se moltes traves a dia d'avui i fa perillar que aquestes proves no es tornin a realitzar en el nostre municipi. Hem de donar facilitats a les nostres associacions, als nostres veïns, a les nostres veïnes. Hem d'escoltar-los i hem d'ajudar en tot el que puguem i en tot el que siga possible per a poder realitzar aquestes activitats. I nosaltres estarem insistint dia tras dia a les diputacions i conselleries en la sol·licitud de subvencions. Gràcies. Molt bé, Saúl. Moltes gràcies. Amb aquesta intervenció ja acabem. Hem abordat problemes d'econòmica, indústria i comerç, projectes, taxes, impostos, cultura, esport, medi ambient, un bon seguit de temes. Som conscients que tal volta el temps no és tot el desitjable, però ja us hem dit que hem decidit fer aquest format perquè és complicat poder, pues, efectivament, és complicat poder condensar-ho tot en un espai que no sigui excessivament llarg. I encara ens queda l'última part d'aquest debat en el qual abordem els programes electorals de les 5 formacions polítiques que concorren a les eleccions municipals a Muro. Ens queda, no sé si considero que és la més important o no, però sí el minut d'or amb el qual cadascun dels candidats així presents poden apel·lar al seu vot, de tots vostès que estan darrere dels seus televisors. El primer torn en aquest minut d'or és per a Vicent Molina, candidat de Compromís a l'alcaldia de Cocentaina. Així tens la teua càmera. Muro. Veus, al final... Amb el desplat. Que jo soc molt morer, eh? Rectifique, candidat per Compromís a l'alcaldia de Muro. Un minut, així tens la teua càmera, pots començar quan vulguis. Moltes gràcies, Nando. Pues votar Compromís és obrir les portes de la transparència en la gestió municipal. És garantia de proximitat dels gestors municipals a la població, de realitzar les propostes que tenim al programa amb la participació del món associatiu i de les persones, de prioritzar les accions més menudetes o més insignificants, garantia de que en política no val a tot, que tenim projecte i sabem on volem anar, tenim clar què volem ser de majors. Votar Compromís és garantia de dinamitzar l'economia local, cultural i de respecte al medi ambient, en definitiva, de generació de felicitat. Votar Compromís és garantia de ser escoltada i escoltat, de fer polítiques amb els joves i no tan joves, i per a ells, que en definitiva ajuden al benestar de les persones. Votar a l'equip humà de Compromís és garantia de tot això i de treball incansable. Per un Muro viu, viu Muro. Acompanya'ns en aquest projecte on sereu els verdaders protagonistes. Perfecte, gràcies Vicent, i disculpa'm per haver-te canviat tranquil, la població. Tranquil, que me l'estime molt també Cocentaina. Sí, bé, segon torn d'aquest minut d'or, Juan Manuel Sánchez, pots demanar el vot als teus veïns, la teva càmera és aquella, tens un minut des d'ara. Bueno, vosaltres hem fet una exposició en aquest debat de totes les propostes que tinguem al poble de Muro. Sabem que som un partit de nova creació, no tinguem motxilles darrere, i jo he parlat amb tots els membres dels grups polítics que anem a apoyar les propostes que verdaderament pel poble de Muro vagin a ser útils, i en aquest sentit tinguem la porta oberta a qualsevol iniciativa per part vostra. El tema impositiu d'impostos en Muro per a mi és un tema personal i que me l'ha treballat molt i que és fonamental. No és més ric qui més diners tinga, sinó que millor gestione els menors diners possibles. En aquest cas, nosaltres sabem gestionar,
nosaltres vinguem de l'empresa privada i tinguem la capacitat, igual que tots vosaltres, morers i moreres, del dia de demà tindre un partit polític on podeu apoyar-se i on sabeu que teniu les portes obertes el dia de demà i tot. O sigui que, per aquest cas, gràcies a tots i el dia 26 ens vegem. Gràcies, Juan Manuel. Tercer torn de paraula en aquest cas per a Àngel Mollà, candidat del Partit Popular a l'alcaldia de Muro. Un minut, la teua càmera, quan vulguis. Moltes gràcies, Nando. Bé, jo sóc un treballador com tu, i com tu tinc les mans trencades de lluitar pues, per la meva família, pel meu futur i per el meu poble. Muro necessita un canvi important, i necessita que m'ajudis a fer aquest canvi. Si estàs cansat de compromís, de 20 anys de lo mateix, si vols que l'aigua siga pública, si vols que les ajudes socials arriben a tots els que les necessiten, si vols menys impostos i tindre faena pels teus fills en un futur, si realment et preocupa el futur del teu poble, ajuda'm a canviar Muro. I per últim, dir-vos que si eres votant del Partit Popular, dir-vos i demanar-vos que tornes a confiar en el Partit Popular. Si has assegut el Partit Popular i has votat altres forces polítiques, demanar-te que per a Muro tornes a confiar en el Partit Popular i en la nostra candidatura. I també dirigir-me a aquelles persones que no són del Partit Popular, aquelles que no han votat mai, si creuen que la llista i la candidatura del Partit Popular és bona, ajudeu-nos a canviar Muro. Perfecte. Gràcies, Àngel. Peliu més de temps, però bé. Següent torn de paraula. Gabriel Tomàs, per part d'Esquerra Unida, candidat a l'alcaldia de Muro. Un minut, la teua càmera, quan vulguis. Molt bé. Per què el poble de Muro ha de votar Esquerra Unida? En primer lloc, perquè som l'esquerra transformadora, feminista, ecologista i laica. El més important de la nostra tasca és ajudar a solucionar els problemes de la gent. Perquè sabem qui som, a on anem i com aconseguir el nostre repte. Perquè som gent treballadora, honesta, transparent, i avui per avui fa falta una alcaldia madura, amb talent i coneixements per a gestionar i municipalitzar els serveis al nostre poble. I per un altre costat, tindre suficient lideratge i valentia per a dur a terme el Pla de Joventut 2019-2023. I per això creiem que és el moment de que Esquerra Unida obtinga el vostre suport per a poder realitzar aquest projecte. Vota Esquerra Unida. A Muro la història l'escrius tu. Bé, també algun segonet de més, però... No us acostumeu, eh? Molt bé. Després del torn de Gabriel Tomàs, el penúltim en intervindre en aquest minut d'or, tancarà les intervencions d'aquest debat electoral per a les eleccions del 26 de maig en el cas de Muro, Saúl Serrano, candidat a l'alcaldia de Muro per part del PSPB-PSOE. Un minut, la teua càmera està així, quan vulguis. Gràcies, Nando. Abans de votar, a més de fixar-te en el cap de llista, mira qui va de número 2, de número 3, de 4, el 5, 6 i 7. Perquè un alcalde no governa soles, necessita un equip, i per això és tan important el número 1 com el 2, com la resta de membres de l'equip. El PSOE no ha tingut mai l'alcaldia Muro. Per aconseguir-la hem de guanyar les eleccions. Estem més preparats que mai. Tenim un equip solvent que inclou experiència, joventut i moltíssims independents, perquè som un partit obert que aspira a governar per a totes i tots. Si tenim l'alcaldia no pensarem en si s'han votat, sinó en com solucionar els problemes. Per a ser la força més votada necessitem que molta gent com tu canviï el seu vot, que es donis l'oportunitat de demostrar que una altra manera de governar és possible. Estem convençuts del potencial de Muro, del potencial del nostre poble, perquè ens hem de conformar amb 4 anys dels mateixos, perquè ens hem de conformar amb un projecte que ja està amortitzat. Aquestes eleccions no es juguen entre esquerres i dretes, les eleccions han demostrat que Muro és d'esquerres. Aquestes eleccions es juguen entre passat i futur. Vols seguir on estem o vols que avancem? Si vols resultats diferents, no votes els mateixos de sempre. Vota PSOE Muro, sumem per Muro el poble que vols. Gràcies. Gràcies, Saúl. Bé, també amb algun segonet de més. Perfecte. Hi ha que dir-ho... Deixa'm mal, deixa'm mal.
Han sigut de males penes 5 segons, també és de veres, no ha sigut ninguna barbaritat. Molt bé, amb aquesta intervenció del minut d'or dels 5 candidats a l'alcaldia de Muro, clausurem aquest tercer debat electoral en el cas de les comarques de l'Alcoi, el Comtat i la Foia de Castanya. Encara ens en queden molts més, mentrestant resten ací a TVA, encara tenim molta més televisió de proximitat centrada, com sempre, en el que fem ací a les poblacions de l'interior de la província d'Alacant. Abans, acomiadar-vos a tots, Gabriel Tomàs, Àngel Moya, Juan Manuel Sánchez, Saúl Serrano i Vicent Molina, moltes gràcies als 5 per haver estat amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Per a tot les portes. Efectivament, és un autèntic plaer per a nosaltres tindre-vos a tots ací. Molta sort a tots cara al 26M i ja ens veurem en futures ocasions, a bon segur. Molt bé. Gràcies als 5. El que els deia, vostès resten encara a TVA, televisió de la que volem, ací a l'interior de les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castellà. Tornem pronte, no se'n vagin.